Hola, bona tarda. Benvingudes a totes les que esteu des de casa esperant la xerrada. Benvingudes a la xerrada que titula Cap a un erotisme plural i inclusiu. Primer de tot, agrair al Centre LGTBI per convidar-nos a donar veu al projecte de Voluptes. Aprofitarem aquesta xerrada per fer una mica de presentació del projecte de Voluptes, explicar què és Voluptes Joc Eròtic i també per reflexionar una mica sobre el model de sexualitat i en quin context nosaltres plantegem aquesta proposta i perquè creiem que és interessant el que planteja. Darrere de Voluptes Joc Eròtic som la Mònica Toledo, que és la il·lustradora que ha il·lustrat les diferents cartes del joc, també la Lídia Cerdà com a dissenyadora, i Mandràgores, que som un projecte d'educació sexual, que plantegem una educació sexual des d'una perspectiva feminista i treballem amb joves, amb adolescents, amb dones, també amb criatures i també amb totes aquelles persones referents, professionals, famílies del món de l'educació que volen replantejar com volem acompanyar la sexualitat. Vale. Començarem on d'on sorgeix Voluptes. Voluptes sorgeix d'una mancança, sorgeix de que jo anava a botigues i deia no em sento representada amb res, els coses que hi han representats no m'identifiquen, el grafisme parteix molt d'un grafisme pues, com molt de pel·li porno mainstream, no tenim un disseny com per exemple amb el tema de les joguines sexuals sí que ha hagut una evolució. Llavors, d'aquesta mancança és quan ens plantegem per què no fem Voluptes. I els jocs que sí que gràficament eren una mica més moderns jugaven molt amb el tema de la confiança. I nosaltres ens plantejàvem per què no existeix un joc que no té res a veure la confiança, que tu decideixes jugar per disfrutar. I una mica aquest és l'exemple. És a dir, tenim el joc on la persona que apareix és una persona normativa, és una dona, és a dir, els jocs estan separats per jocs per heterosexuals, jocs per gais, jocs per lesbianes, però si decidim fluir en la nostra sexualitat, si no ens sentim còmodes amb les imatges que hi ha representades, què podem fer? I una mica és aquesta la reflexió inicial. Llavors, com per exemple, aquí és un exemple de tu et pots imaginar un penis figuratiu o pots veure aquesta forma més abstracta. I una mica amb el joc volíem fer el mateix. Podem tenir un joc super normatiu, super és la dona qui fa el plaer l'home, el grafisme és el que he dit, amb colors vermells, negres, com una mica el tema del prohibit, de que és una gràfica que no ha evolucionat. En canvi, amb el tema de les joguines sexuals sí que ha evolucionat. Llavors, des d'aquí d'aquí sorgeix Voluptes. Una mica Voluptes per mi ha significat una petita revolució, és a dir, la meva professió, com ha dit la Laura, soc dissenyadora gràfica, estic acostumbrada a crear projectes per la gent i mai havia creat un projecte propi. L'activisme sempre l'havia fet des d'una vessant d'activisme de carrer. I em vaig plantejar, si no existeix, després de fer la recerca, per què no el creo? I d'aquí va sortir la idea de fer Voluptes i vam crear l'equip per poder-lo fer. I és una mica això, el fer activisme amb la meva creativitat, creant un producte que no existeix, més inclusiu. I el tema era, volíem que les persones que estessin representades fossin diverses, volíem que a nivell de disseny fos algo dolcet, fos algo proper. Que si un infant agafés la carta no li traguessis, en plan, tu no miris això, sinó naturalitzar el tema del desig. I com per exemple, un apunt a nivell de disseny és que amb un col·lectiu que es diu Col·lectiu Acatari, que es defineixen com feministes latinoamericanes, van fer el tema de triar quins colors tenien els cossos. Li van passar diverses imatges de diferents colors de cossos, preferíem treballar-ho conjuntament amb elles, ja que nantres com blanquites no creiem que havíem de fer aquest discurs del color en quant als cossos, i els colors que ens van comentar que se sentien més representades eren els liles. Per què? Perquè és un color molt associat al feminisme, i entre les dues games de liles vam triar la segona versió que es veu als puntets, que és la que té més contrast també per gent que pugui tenir més problemes de diversitat visual, el contrast sempre ajuda a diferenciar les dues persones. Llavors, una mica el procés de creació era
les mandràgores defenien una postura. Aquí veieu un exemple d'una posició. Quan m'arriba a mi, definíem les persones, definíem els objectes que apareixien, com per exemple aquí, el model de cadira de rodes, el tipus de cos, el tipus de pentinat. No sé, hi ha petits guinyos friquis com aquesta, la cadira que hi ha, que és així de fusta, és una cadira d'un dissenyador català. Hi ha petits, bueno, petits guinyos que podeu veure al joc. I llavors la Mònica Toledo definia la posició i finalment creàvem la carta. I aquí veus la carta. La carta va acompanyada d'unes icones que les definien les mandràgores i després ara us explicarem en què consisteixen. Llavors, com es juga Voluptas? Voluptas, com he dit, és un joc de 55 cartes i a 5 idiomes. Per nosaltres era molt important el tema de una imatge vale més que mil paraules, el fet de que amb una imatge es pogués representar tot, és a dir, que no hagués d'haver textos que l'acompanyen. Sí que hi ha unes cartes finals que defineixen quines són les icones, però un cop te les has après no fa falta. I no sé, com per exemple, com a experiència personal, que sóc una persona que la meva orientació sexual no ha sigut sempre la mateixa, pues trobar un joc, un projecte que naturalitze, que podem fluir, que totes les persones són diverses, que la gent gran té dret a disfrutar del plaer, la gent jove, que apareixen cadires de rodes, que apareixen pèls, que apareixen blaus, com normalitzar els cossos, ens semblava una petita revolució que volíem aportar. Llavors, s'hi juga de dues maneres. Tenim la cara número 1, que és la, bueno, unifique opció 1, que es diu l'opció de la proposta. L'opció de la proposta és, apareix una imatge que tu has de fer i unes icones que són complementàries o descriptives. Complementàries vol dir, com per exemple, el símbol de la boca, que vol dir fer petons, no es veu que està fent un petó literal, però et diu que tu el pots fer. O l'opció de la mà, que seria descriptiva, que es veu que està masturbant a l'altra persona. Aquesta opció és més com dius, mira, avui no vull pensar, pues vaig traguent cartes a l'atzar i vaig fent el que em diuen les cartes. I una mica també la idea és trencar la rutina, és a dir, que et vagin sortint cartes a l'atzar i potser plantejar-te coses que tu de normal no faries. I aquest és l'opció 1. L'opció 2 jugaria més amb el tema de la creativitat. Tenim tres icones que es pot fer i l'última, la de baix, veureu que està tatxada. I llavors, com per exemple, un exemple que hi ha aquí és petons, fregar i lubricant. Tu amb aquestes tres icones penses quina posició pots fer i saps que no pots fer penetració. Aquest és un exemple. Llavors, el per què surt la reflexió de la segona part, nosaltres en el procés del treball el que vam fer és, vam passar, bueno, diverses fases de testers gràcies a diverses persones que ens van, bueno, que van voler ser el conejillo de índies del projecte. I a la fase tester hi havia diverses persones que deien ai, me falta una mica més d'acció. I d'aquí va ser d'on va sorgir la idea de dir vale, pues, deixem també llibertat a les persones que puguin, bueno, que puguin explorar, que puguin fer el que elles senten. I una mica la idea de Voluptas és que la gent se faci el joc seu, que no sigui unes normes molt marcades, que tot i que nosaltres us definim unes maneres, cada persona pugui disfrutar i imaginar-se el joc que vulgui i deixar de jugar, evidentment, quan vulgui. Són unes petites eines per trencar la rutina. Aquí veiem diferents imatges de les cartes, com per exemple podeu veure muletes, pèls, cicatrius, tatuatges, gent amb diversitat funcional, sonotones, gent gran, gent jove. Una mica la nostra idea del projecte és que totes les persones s'hi senten representades. I un exemple de les icones que hi ha, pues, jo que sé, lliga, escolta, mossega, pressió, vibració, tapar els ulls, com són diversos tips que us donem com idees. I ara donaré pas a les mandràgores que faran la segona part de la presentació i una mica aquí el que volia dir és que quan em vaig plantejar pel projecte, per mi era important que la sexualitat anés lligada amb el projecte, que fossin unes companyes feministes qui tinguessin el discurs i que li donessin discurs a part de la vessant de la diversitat en quant a cossos.
I les mandràgores van ser perfectes per fer aquesta part, igual que la Mònica Toledo, que la seva manera d'il·lustrar ja il·lustra amb coses no normatius i era com un equip preciós per poder crear el projecte. Dono pas a la Laura. Gràcies, Lídia. També com des de Mandràgores, que ara enllaçant amb el que estaves dient, com que agraïm moltíssim, o sigui, una part del nostre projecte, més enllà de les intervencions educatives, és poder generar materials que plantegin o que facilitin aquest repensar la sexualitat i repensar com aquest model del que ara intentarem com desgranar una mica. Llavors, quan la Lídia ens va venir amb aquesta proposta, ens va semblar com ideal que encaixava amb el projecte i que teníem moltes ganes de portar-nos el nostre granet de sorra també en aquest món més eròtic, que potser nosaltres no teníem tanta experiència i potser ens centràvem més en la vessant educativa, però que creiem que també el projecte de les cartes també tenia a darrere un rerefons educatiu superinteressant. No? Llavors, primer, com per parlar en quin context creiem que nosaltres és necessari que aparegui aquest joc, és pensar quin és aquest model de sexualitat o què entenem nosaltres per sexualitat. No? Per nosaltres la sexualitat és una dimensió de les persones, és una dimensió que engloba aspectes com són la identitat, el gènere, l'orientació, el sexe, les pràctiques, el plaer, i és una identitat o és una part de la nostra identitat, una dimensió que ens acompanya sempre, no? Com el que comentava la Lídia, que és una dimensió que ens acompanya des de que naixem fins que morim, a diferència del que normalment estem acostumats i acostumades a sentir, no? Que la sexualitat es desperta quan apareix la nostra etapa fèrtil, no? Moltes vegades molt lligada a la reproducció. Per nosaltres la sexualitat és sempre, i és sempre, i per tant hem de poder visibilitzar la sexualitat tant de les criatures com de la gent gran. I és una sexualitat que, tot i que sigui, sempre evoluciona, no? I va canviant en funció de les nostres experiències, el nostre moment vital, els nostres aprenentatges i de en quin context anem creixent, no? Més enllà, però, d'aquesta dimensió individual que té la sexualitat, per nosaltres té una dimensió totalment social, no? La nostra sexualitat es desenvolupa en un context social, cultural i econòmic concret. I aquest model de sexualitat, el que nosaltres analitzem com el model de sexualitat hegemònic, el model de sexualitat en la societat occidental, es desenvolupa en un context capitalista, en un context patriarcal i en un context racista. I per tant, la nostra socialització en relació a la sexualitat serà diferent i serà desigual en funció de la nostra posició en la societat. I per tant, no serà el mateix el meu desenvolupament de la sexualitat pel que fa al gènere, a la meva orientació del desig, a la meva identitat, tot això suposaran a vegades obstacles o privilegis a l'hora de poder viure i gaudir de la sexualitat. Llavors, sobretot a nivell social també veiem que hi ha una tensió, no? Que és que per una banda vivim en una societat hipersexualitzada, però que aquesta hipersexualització contrasta amb que la sexualitat continua sent un tabú, no? I això ho veiem molt nosaltres, sobretot per l'experiència que del nostre àmbit professional en el món educatiu. No? Tenim constantment molts inputs, moltes imatges, moltes referències molt, molt, molt sexualitzades, però alhora no és una cosa que s'estigui acompanyant. No? Continua sent un tabú a casa, continua sent un tabú a l'escola, i les poques vegades que s'acompanya aquesta sexualitat o que es fan intervencions educatives pel que fa a sexualitat, la sexualitat gira entorn a la prevenció de riscos. Moltes vegades lligat a un discurs de la por, que el que pretén no és responsabilitzar, sobretot pel que fa a adolescents, responsabilitzar els adolescents i les adolescents en la cura de la seva sexualitat i en la informació de què és el que poden viure, no? I donar eines perquè gestionin aquests riscos, sinó que el missatge acostuma a ser de la por d'intentar posposar aquestes relacions sexuals perquè les adolescents no tinguin aquestes experiències. No? Llavors, continuem generant un tabú al voltant de la sexualitat i dificultar moltíssim aquest aprenentatge que per nosaltres hauria de ser saludable i des d'aquesta perspectiva del plaer. A part d'això, creiem que aquest model de sexualitat, i que també es reprodueix en el model educatiu, nega el plaer o posa al centre el plaer i el desig dels homes i continua dels homes cis heterosexuals principalment, i que al voltant d'això genera un tabú i un desconeixement molt gran al voltant de les persones que no encaixen dins d'aquesta norma, i hi ha un tabú i un desconeixement pel que fa a les vulves també, com que aquesta part del cos continua molt i molt estigmatitzada. Llavors, en el contrast d'aquest tabú que veiem a les vulves, hi ha una exaltació dels penis dels homes cis com també un reforç d'aquesta masculinitat dins d'aquest model de sexualitat hegemònic. A part d'això, com altres mites o coses que continuen latents en aquest model de sexualitat, creiem
que d'una forma molt i molt present és el tema del mite de la virginitat, que ho trobem molt, sobretot en l'etapa de l'adolescència, i que per nosaltres aquest mite de la virginitat de vegades actua d'una manera com a control social per la llibertat sexual d'aquelles persones que volen experimentar, per exemple, una relació sexual amb penetració, actua com a control social cap a les noies cis heterosexuals, no? A part d'això, aquest mite de la virginitat, que per nosaltres també genera una normalització del dolor en la sexualitat. Del dolor en la sexualitat en el sentit no buscat, sinó d'acceptació de que moltes vegades la sexualitat per una noia cis heterosexual no és sinònim de plaer. I això és un tema que està molt i molt present en les representacions, en quines pràctiques acostumem a veure en les pel·lícules, en les sèries i de com, quins missatges transmetem en aquest model educatiu molt heteronormatiu i molt coitocèntric. Llavors, a part d'això, que tot aquest model educatiu està centrat en aquesta mirada coitocèntrica i heteronormativa, com a conseqüència porta que hi ha una presumpció d'heterosexualitat també de totes les persones en general, però també de les nostres joves i adolescents. Dit això una mica resumit i caòtic de com nosaltres creiem que aquest model de sexualitat també actua pel que fa a l'àmbit educatiu, l'àmbit educatiu no deixa de ser una pota més de la reproducció d'aquest model de sexualitat hegemònic. No? Aquest model de sexualitat hegemònic es reprodueix a través de totes les representacions, també d'aquí neix la necessitat de crear una representació diferent i es desenvolupa volem marcar com diferents eixos en els quals creiem que es reprodueix, no? Que aquí hem posat els ítems que seria com pel que fa a l'orientació, a la identitat i a la corporalitat, pel que fa a les pràctiques i també pel que fa als rols. En el primer punt creiem, com deia ara, que el model continua sent un model molt heteronormatiu, continua sent un model que només representa unes identitats cisgènere, que imposa una normalitat corporal i aquesta normalitat corporal ensenya els cossos, defineix quins són els cossos bonics, quins són els cossos desitjables i quins són els cossos que tenen dret a desitjar i a sentir plaer. No? I aquests cossos, i dins d'aquest model normatiu, exclou totes les persones que no encaixen dins aquests canons de bellesa. És un model que és capacitista, que discrimina i exclou totes les persones amb diversitats funcionals, que discrimina o que té una mirada totalment gordofòbica, que té una mirada també racista i masclista. No? Llavors, ens trobem en que tots aquests tipus de representacions de la sexualitat únicament hi veiem un tipus de cossos, únicament hi veiem un tipus de rols i únicament hi veiem un tipus de pràctiques. I amb això una mica el que estem dient és que acceptem i normalitzem que hi ha moltes persones que no tenim dret al plaer, no? Que el nostre plaer no està representat i que per tant no hi tenim accés. Llavors ens sembla important poder generar noves representacions en el que sí que sentim que tots i totes estem representades i que totes i totes tenim dret a accedir al dret a la sexualitat. No? Carlota? Vale. Una mica centrant-nos en el segon ítem, que seria l'ítem de les pràctiques sexuals, no? I de com aquest model hegemònic que estava explicant la Laura una mica, que entenem que existeix actualment, de sexualitat i afecte, volíem començar una mica criticant el que s'entén com el follar, no? En aquesta sexualitat, en aquest model hegemònic de sexualitat. Pensem que el concepte follar és un concepte que s'entén molt rígidament i des d'una vessant molt poc exploratòria, no? On hi ha unes pràctiques molt concretes que han de passar amb un ordre molt concret i també que estimulen parts del cos molt concretes, no? A part, aquest concepte de follar creiem que molts cops canvia i està molt estereotipat segons quines orientacions del desig, amb quines orientacions del desig ens identifiquem, no? És a dir, ens imaginem que dos homes gais follaran fent sexe anal, que dos lesbianes follaran fent les tisoretes i que dos heteros follaran fent una penetració penis-vagina. Llavors, en aquest sentit, també creiem, que la Laura ja ho ha comentat abans, que el model hegemònic de sexualitat és un model molt coitocèntric.
Què vol dir això? Vol dir que el que fa és posar al centre de les relacions sexuals una penetració penis-vagina. Sí, molts cops també en l'imaginari i sobretot a nivell material en les relacions cis-heterosexuals. Llavors, això ho podem veure amb el que estava dient la Laura, per exemple, de la importància que se li dona al tema de la virginitat, no? O a la idea de que existeix una paraula que es diu preliminars, que engloba totes les pràctiques sexuals que no són una penetració penis-vagina i que sembla que, com la mateixa paraula diu, no? Que siguin pràctiques que el que estan fent és preparant-nos, no? Per arribar a aquesta penetració com a objectiu final. Llavors, per nosaltres, per què és perillós aquesta idea de ficar el coit al centre de les pràctiques sexuals? Pues, primer de tot, perquè llavors estem entenent que no hi ha pràctiques sexuals on no hi hagi un penis i una vagina interactuant, no? I per tant, ens sembla ja des d'una perspectiva molt heterocentrada. I després, perquè pensem que el que estem fent quan estem dient que la penetració d'estar sempre present en les relacions sexuals és només posar al centre el plaer d'uns pocs, no? Perquè al final, pel que fa, per exemple, a les dones cis, la seva vagina és una vagina, o sigui, la nostra vagina, perdoneu, té molt poca sensibilitat, no? Nosaltres, les persones amb vulva i amb vagina, on tenen la major sensibilitat és a la part externa, que és el clítoris, no? I per tant, hi ha moltes persones amb vulva i vagina que pot ser que no disfrutin d'una penetració, no? Però que, com que els han dit que follar vol dir fer una penetració, doncs que l'estiguin fent sense estar gaudint-la, diguem-ne. Per altra banda, per altra banda també volíem comentar a nivell de pràctiques que ens sembla que el model actual és un model molt genitalista. Què vol dir això? Vol dir que concep els nostres genitals com a única font de plaer en el nostre cos, no? I oblida que tot el nostre cos pot ser un territori de plaer, no? I que estigmatitza com a fetitxes totes les pràctiques on s'estimulen parts del cos que no estan dintre d'aquestes pràctiques normals o d'aquestes zones normals del cos a fer servir quan tenim sexe, no? Per exemple, s'estigmatitza com a fetitxe el tema de que t'agradin els peus, no? Tu pots tenir un fetitxe amb els peus, un fetitxe amb les orelles, no? Però no estigmatitzem que la gent pot tenir un fetitxe amb els genitals o que la gent pot tenir un fetitxe amb la penetració, no? Llavors, per tant, ja estem creant una divisió de quines pràctiques o quines parts del cos sí que entren dintre de la normalitat i quines parts del cos o quines pràctiques no entren dins la normalitat. Per altra banda, també creiem que el model de sexualitat defineix el tema de l'orgasme com a únic fi en les relacions sexuals, no? Creiem que això és un error en el sentit de que sembla que que tu no puguis disfrutar o que tu no estiguis gaudint de tot el procés de relació sexual, sinó que estiguis fent el procés de relació sexual per arribar a un objectiu final, que és l'objectiu de l'orgasme, no? I que també, molts cops, relacions cis-heterosexuals, la relació sexual s'acaba quan es dona un orgasme de l'home cis, no? Per altra banda, també, a nivell de pràctiques, creiem que segueix existint un tabú molt important pel que fa a la masturbació femenina. Creiem que això té a veure amb la permissivitat i l'exploració amb la permissivitat i l'exploració del desig que s'ha fomentat en les persones socialitzades com a homes i en la invisibilització de la sexualitat i la poca connexió amb el seu desig que se'ls ha permès a les persones socialitzades com a dones, no? I que creiem que amb la masturbació és amb una cosa on es veu molt aquesta diferència, no? Nosaltres també com a mandràgores que treballem molt amb adolescents, no? I creiem que l'adolescència és una etapa on també es comença a verbalitzar el tema de la masturbació, no? O es comença a fer més visible, diguem-ne, ens trobem molt la diferència entre com socialitzen el tema de la masturbació els nois i com socialitzen el tema de la masturbació les noies, no? Amb els nois el tema de la masturbació és una cosa que és parlable, que es pot fer pública, que a part la majoria de nois afirmen que es masturben, no? I fins i tot hi ha un assenyalament si un noi diu que no es masturba, no? I que tenen un gest per fer-ho, tenen una paraula per anomenar aquella pràctica, no? I en canvi amb les noies és tot el contrari, no? La majoria de noies diuen que no es masturben o tothom pensa que no es masturben, no? Moltes noies no saben com fer-ho, sí? I si ho fan, no tenen por a dir-ho perquè creuen bueno, o perquè rebran un judici extern anomenant-les guarres. Sí? I llavors,
creiem que, i fins i tot, perdó, no tenen ni una paraula ni un gest per poder anomenar aquella pràctica, no?, en si, la masturbació femenina. Llavors, o fins i tot a vegades tenen un gest, no?, una paraula, que és el fer-se dits, que no sé si us sonarà, no?, que una altra vegada el que està fent és posar al centre del plaer la vagina i no el clítoris. No? O sigui que justament també està entrant en la masturbació de les persones amb vagina, està entrant també aquest model coitocèntric del que parlàvem abans. Creiem que això és molt injust, no?, i que també genera un apropament a la sexualitat molt diferent entre persones socialitzades com a nois i persones socialitzades com a noies. No? Què passa? Moltes vegades els nois arriben a les relacions sexuals compartides havent tingut ja una prèvia experimentació amb el seu cos i amb els seus genitals i en canvi i amb el seu desig, i en canvi les noies arriben a les relacions sexuals compartides molts cops sense haver tingut aquesta experimentació prèvia, no? Cosa que en tot tipus de relacions acaba generant un desequilibri en la vivència de la sexualitat i en la búsqueda del plaer. Vale. Per altra banda, també, sí que amb el tema de la masturbació, i a més a nivell genèric, pensem que és una pràctica a la qual molts cops no se li dona gaire valor. No? És a dir, que es dona molt més valor a nivell social al sexe compartit que a la masturbació. No? El sexe compartit molts cops és símbol d'estatus social i de benestar. No? I en canvi, la masturbació molts cops és vista com una cosa complementària o que existeix quan no tens l'altre. No? Pensem que això també és un error molt gran, però pensem que socialment és una cosa que està com molt naturalitzada. Per altra banda, també a nivell de pràctiques i de relacions sexoafectives, creiem que hi ha un gran tabú pel que fa a la comunicació. No? Al final, nosaltres no se'ns explica mai, no se'ns ha explicat mai que la comunicació és essencial i és bàsica per poder disfrutar del sexe. No? Tots els referents que tenim de pel·lis, de sèries, són escenes sexuals on el silenci és el que regna, no? I on s'entén que si hi ha comunicació és perquè alguna cosa està fallant, no? Perquè no hi ha prou feeling o perquè no t'entens prou bé amb l'altra persona. I al final això, si ens fiquem a pensar, és l'únic espai de la nostra vida on pensem que podrem saber el que vol l'altre i el que desitja l'altre i el que li agrada sense preguntar-li. No? En tota la resta d'espais de la nostra socialització això no ens passa. Llavors, pensem que això és molt perillós d'alguna manera perquè creiem que sense comunicació és molt difícil obtenir plaer. I que, a banda, la no comunicació també pot portar moltes vegades a altres pas de límits i a situacions de violència. També, a part, a nivell de comunicació, no només estem parlant de la comunicació verbal, que és molt important, no? Sinó també de la comunicació no verbal. O sigui, també ens sembla molt important entendre que igual que en altres aspectes de la nostra vida, quan estem fent sexe ens estem comunicant no verbalment i el nostre cos està dient moltes coses, no? I que també és important com a persones aprendre a llegir el desig de les altres. I per últim, també, una cosa a nivell de pràctiques que ens sembla bastant important és la idea dels cossos dels nois cis-hetero com a impenetrables. No? Sembla que la penetració en aquesta societat, la penetració anal dels homes cis estigui molt lligada a la pèrdua de masculinitat i, per tant, amb la homosexualitat. I pensem que això, a part de sustentar-se en uns valors molt homòfobs, el que fa també és limitar a aquestes persones, limitar l'exploració del seu cos, no? I d'una zona com l'anus, que pot ser una zona que com a persones ens pugui donar molt plaer o ens pugui provocar molta excitació. Per altra banda, a part del tema de les pràctiques, també ens sembla important destacar com com els rols de gènere també afecten molts cops a les relacions sexuals. Llavors, com afecten per nosaltres d'alguna manera? Pues a nivell de, per exemple, el rol de gènere de dones, no? I com es socialitza les dones, creiem que a nivell de sexualitat sempre se les ha vist o se les ha fet socialitzar-se com a dispensadores de plaer, no? És a dir, que siguin persones molt poc connectades amb el seu desig i que s'entenguin més com a objectes de plaer que no com a subjectes de plaer, no? Això acaba generant molts cops també en relacions cis-heterosexuals una dicotomia de l'home passiu i la dona passiva i l'home actiu, no?
També creiem que hi ha un altre component que afecta també, bueno, i altres, no? Però alguns destacats a nivell de gènere, que és el tema de les dones vistes com a persones que cuiden més o que tenen més cura o més delicades, no? I que molts cops això també porta a que en relacions lèsbiques, quan les imaginem o les entenguem, no? A nivell social, les entenguem com relacions on hi ha sexe més fluix, no? O on el sexe és més tou, delicat, on hi ha més carícies, on no concebem penetracions, etc. Perquè fa als homes i tot el component de gènere que envolta la masculinitat, creiem que hi ha molt aquesta idea de els homes amb un desig irrefrenable innat, no? Que creiem que és una idea molt perillosa, com els homes sempre amb ganes de fer sexe i sempre actius, no? A l'hora tant de proposar relacions sexuals com de lligar. I amb aquesta idea també creiem que influencia l'estigma cap als homes gais, no? Vist els homes gais com a promiscus, no? Si tu o a les relacions gais, en relacions on hi haurà sempre molt de sexe, no? Si tu conceps que els homes sempre tenen ganes de follar, doncs imagina't quan ajuntes dos nois, no? Una mica amb aquesta idea. Llavors, ens semblen també molt perillosos aquests rols de gènere i aquesta visió, perquè creiem que també acaben contribuint al que és la cultura de la violació, no? O sigui, s'acaba, per exemple, naturalitzant que les dones puguin accedir a pràctiques sense voler-ho, o que les dones puguin fingir orgasmes, no? Que això creiem que nosaltres ens adonem que és una idea que està molt, encara molt, molt, molt present, no? I que pensem que és una idea molt perillosa, perquè d'alguna manera li estàs dient a algú que... O sigui, quan tu, per exemple, a una dona... noia adolescent o a una noia que encara no ha tingut les seves primeres experiències sexuals, li estàs dient que té l'opció de fingir orgasmes, li estàs dient que segurament el seu plaer no estarà al centre de les pràctiques sexuals que tindrà, no? M'he perdut ara? Perdoneu, eh? Vale, sí. I per una altra banda, també ens sembla molt perillós el que estava dient abans d'entendre els homes amb aquest desig innat, irrefrenable i molt actiu, no? Perquè moltes vegades també això s'ha utilitzat com a justificador de violències de gènere i de violències sexuals, no? Llavors, en aquest sentit també de les idees de què és una agressió sexual o de què és la violència sexual, també pensem que a nivell social s'ha arribat a definir molt una agressió sexual com una agressió que et passarà de nit, quan vagis sola, per un desconegut, en un carreró, sí? I que en canvi no s'ha ficat la mirada en les relacions o les agressions sexuals que més comunes són, no? Que normalment són de persones properes al teu entorn i que fins i tot es poden donar dins d'una parella, no? I que, per exemple, el fet d'accedir a tenir una relació sexual quan no vols, o el fet d'estar fingint o fer pràctiques que no et venen de gust, sentir-te forçada, no ho estem anomenant violència, no? I per nosaltres és molt important poder ampliar la mirada aquesta de les violències, parlar-les i visibilitzar-les, no? Perquè el que creiem és que aquest discurs de l'home desconegut, el carreró de nit, no és tant per protegir a les persones agredides, sinó que d'alguna manera el que fa és estar limitant molts cops la vivència amb llibertat i la llibertat de moure's i de gaudir de la sexualitat de moltes persones socialitzades com a dones. Vale. Ara, alguna vol afegir alguna cosa? No? Vale. Vale. Pues fet una mica aquest anàlisi més global de què entenem pel model de sexualitat i algunes coses que ens semblen interessants destacar, volíem explicar-vos què és el que hem volgut, o sigui, per què hem volgut fer voluptes i amb què hem volgut contribuir, no? Llavors, primer de tot, amb una mica amb voluptes, el que hem volgut fer és fugir d'aquest cuidocentrisme i ampliar una mica la mirada de les pràctiques sexuals, no? És a dir, fugir una mica dels genitals, fugir d'unes pràctiques concretes i fer de tot el nostre cos un territori de plaer, no? Per tant, en les pràctiques de voluptes es poden veure estimulació de cols, de genolls, d'esquenes, de mans, no? Vale, gràcies. també a nivell de pràctiques, d'alguna manera, el que vam pretendre amb voluptes és que qualsevol persona pogués fer qualsevol de les pràctiques que li proposéssim, sí? De les cartes. Vale? Vale. Una altra cosa que també hem volgut, i també amb el que estava molt comentant la Laura, de quins són els cossos que s'entenen com a desitjables o com a sexuals en aquesta societat, és ampliar la mirada de cossos i visibilitzar la diversitat de cossos, d'identitats i de desitjos que existeix actualment a la nostra societat. Sí? Per tant, hem posat
persones grasses, persones gordes, persones amb cadira de rodes, persones, dones calbes, dones amb estries, persones velles, no? Persones amb taques a la pell, amb grans, amb cicatrius, no? Una mica com per començar a sortir d'aquest imaginari de cossos tan normatiu i poder ampliar la mirada en aquest sentit. I també, com deia, visibilitzar una mica la diversitat d'identitats i d'expressions de gènere i fugir una mica d'aquesta dicotomia que sempre ens han dit, no? De vulva, dona, femení, hetero, home, penis, masculí, hetero. Vale? Per altra banda, també hem volgut fugir una mica del tema dels estereotips, és a dir, trencar una mica amb aquests rols de gènere que us estava dient que influeixen en la vivència de la sexualitat, no? Fet de, o sigui, de mostrar dones actives, dones subjectes de desig i que estan dominant dins la relació sexual. També mostrar dones tenint sexe no només amb carícies, sinó fent penetracions, per exemple, o mostrar dos homes cis fent sexe i que pugui no haver-hi una penetració anal, no? Com una mica ampliar també aquesta mirada en quant a pràctiques i orientacions del desig. Sí. Vale. Una mica també ressignificar el concepte de follar, no? I entendre que no hi ha una manera de follar bé, no? Que això també és com una idea que està molt generalitzada, sinó que el follar depèn molt de les persones que hi hagi implicades, del que els vingui de gust aquell dia, i que sense comunicació això no ho podem saber, no? I llavors, entenent això, com que el sexe és un joc, que hi ha infinites possibilitats d'estimulació i de pràctiques i que tampoc no hi ha un ordre concret de fer pràctiques, no? I amb la idea del joc també era una mica això, no? Que et pot sortir cartes aleatòries, amb pràctiques aleatòries, no? I que tu has d'anar fluint per aquestes. Posar també el plaer de totes al centre, no? I una mica fugir de la heteronormativitat i del coitocentrisme. I per últim també donar molta importància a la comunicació, no? També fer, nosaltres en el joc donem com unes instruccions prèvies a començar a jugar i una d'aquestes instruccions és que tu puguis comunicar a l'altra persona com estàs avui, quines pràctiques, si hi ha algun límit que tinguis a nivell corporal, no? De això sí, això no, algun desig que tinguis de fer qualsevol cosa. Bueno, sí, com poder generar un espai ampli de comunicació previ i durant el joc per una mica el que dèiem, no? Evitar el traspàs de límits i que el plaer de totes pugui estar al centre. Vale, per anar acabant, abans de també d'obrir el torn de paraules, dir una mica com amb els objectius amb els que plantegem nosaltres Voluptes. Per una banda és poder qüestionar els nostres aprenentatges pel que fa a la sexualitat, posar en joc aquest model de sexualitat també en el nostre espai més íntim d'on es reprodueix, que com ha explicat així queda com una cosa molt grandiloquent i al final pensem que també és aquests aprenentatges ens atreveixen i els reproduïm també moltes vegades en les relacions sexuals i per tant amb Voluptes plantegem aquest nou model que moltes vegades pot incomodar o ens ha passat ensenyant el joc que hi hagi gent que s'incomoda perquè no s'imagina doncs llepant el genoll d'algú, no? Perquè d'alguna manera trenca amb aquesta idea del que s'ha pensat que és una relació sexual. Per una banda això, com qüestionar les nostres pràctiques i per l'altra crear un nou espai de representació on nosaltres ens hi puguem sentir representades, no? Com que d'alguna manera totes aquelles persones que fins ara no s'han pogut veure representades en aquest model de sexualitat tinguin un espai on sí que tu t'hi reflecteixis, no? Si no tenim imatges de que nosaltres podem viure la sexualitat és molt difícil que ens hi puguem imaginar, no? Que puguem ser subjectes de desig i que alhora puguem ser subjectes desitjables, no? Llavors, d'alguna manera, incloure totes aquestes diversitats que ja hem anat anomenant perquè totes aquelles persones que formen part d'aquestes diversitats que no entren dins aquest model normatiu de cossos, identitats, de genitals, d'orientacions, puguem tenir un espai de representació que sí que posi al centre també el nostre plaer.
I per altra banda, ens sembla que més enllà d'aquesta, que és un joc que podem fer servir en el nostre espai com eròtic, no? Que podem compartir amb les nostres parelles sexuals, també és una eina que ens pot servir a nivell pedagògic, no? Ens trobem moltes vegades potser nosaltres fent intervenció que ens costa, o sigui, que critiquem aquest model, però que llavors ens costa generar un nou espai de representació que puguin veure les joves i adolescents, que puguin identificar-se i que alhora puguin imaginar-se, no? Si la sexualitat no és això, què és la sexualitat? Doncs poder obrir aquest ventall, com ensenyar totes aquestes cartes, que al final són 40 il·lustracions, però que en podria haver moltes més, d'això també és la sexualitat, i així també és una manera de viure-la, no? Aquesta és una manera vàlida de viure-la i creiem que l'hem de poder veure d'alguna manera. I llavors, dit això, no sé si algú té alguna pregunta, si no, també deixem les nostres xarxes socials aquí al nostre correu per si algú té preguntes o propostes o té ganes de cotillejar una mica més el joc, que sapigueu que també el joc està editat per Coma Negra Editorial i que també està a les llibreries. Sí, el podeu trobar a les llibreries, també a botigues eròtiques, tant online com presencial, d'estar a Plátano Melón, a Mantis, Diversual Shop, i també a través de, o sigui, tant online en sex shops com online a la web de Coma Negra, també el podeu encarregar. I una mica també per explicar-ho, perquè no ho han volgut dir per centrar-nos més en la part teòrica i no tant la vivència del joc en concret, és a dir, fer la crítica de que és molt dur arribar a fer un projecte així treballant, és a dir, que són 3 anys de feina i algun cop que he anat a alguna xerrada que m'han explicat el projecte és com veure també el temps que trigues i el difícil que és arribar a treure coses perquè la societat no ens ajuda, la societat ens fa treballar 8 hores si tens una feina i després això si ho fas al teu temps lliure. I una mica fer la crítica amb això de demanar que puguin sortir més projectes, més eines per crear projectes, que totes tenim moltes idees i que arribar-ho a aconseguir pues, a vegades t'acabes hasta cremant, és un procés dur. I gràcies a eines i plataformes com per exemple el crowdfunding, antes ho vam fer amb Verkami, doncs vam aconseguir els diners per poder fer la primera impressió del joc i després sí que Coma Negra és qui ens fa la distribució, però que, bueno, que no som una empresa, que som 4 motivades que vam dir vinga, va, anem a fer un joc. I que és això, que des de no ser ningú, com aquell que diu, és complicat i és dur aconseguir-ho i que estem, bueno, almenys jo a títol personal, estic super orgullosa d'haver aconseguit algo que un dia per mi va ser una idea i és com donar les gràcies a tothom que va participar al Verkami, a altres i que és això, que gràcies a que tothom ha cregut en Voluptas, pues, ho hem aconseguit i és com vam anar a impremta i el vam veure físic i bueno, no sé, és com el nostre fillet. Sí, que crec que en relació a això que estàs dient, que m'has fet recordar que vam tenir molt suport també, tant a nivell de Verkami com a nivell de procés de creació, no? Que tu ens explicaves també, com tota la gent que va tastar el joc, tota la gent que ens va fer el feedback, gent que va participar en un taller que vam fer també per tenir més idees a nivell de pràctiques, no? Com que també crec que les tres venim d'un entorn segurament associatiu militant i que jo crec que també això agrair a tot aquest entorn que ens hagi acompanyat en aquest camí fins a Voluptas, jo crec. I a vosaltres per estar-nos escoltant.